Molt bé, parlem del present habitual i segurament amb aquest vídeo tancarem tot el que havíem de dir sobre el present habitual. Avui parlarem dels adverbis de freqüència. Recordem que havíem dit que el present habitual és aquell present que s'utilitza per parlar de costums, hàbits, coses que passen amb una relativa freqüència, regularment, de tant en tant. No són excepcions, no són coses puntuals. Per tant, és normal que ens trobem adverbis de freqüència. En anglès, adverbs of frequency. Frequency. I quins són els adverbis de freqüència? Doncs són paraules curtes. Què són els adverbis de freqüència? Són paraules normalment curtes, a vegades una mica més llargues, que ens diuen cada quan passen coses. I ara farem, per exemple, una graduació. Des dels que passen més sovint fins als que passen menys sovint. El primer de tot seria sempre, no? I per dir que una cosa no passa amb el zero absolut seria mai. Pel mig podríem trobar de vegades, potser trobaríem sovint. Em sembla que estic posant malament l'espai. I sabeu què? Anem a fer-ho directament en anglès. I a més, en l'explicació d'avui intentaré parlar més en anglès, a veure si així comencem a acostumar-nos més. Adverbs of frequency. We can say that the adverbs of frequency express how often something happens. When it happens a lot or when it never happens. And the adverbs of frequency are always, sempre, frequently, often, sovint, sometimes, de vegades, rarely, excepcionalment, seldom, encara més excepcionalment, never, mai. Anem a traduir-los, que els hem traduït molt poquet. Always és sempre. Frequently, sap greu, però no el posaré. Em fa mandra. Often és sovint. Direu, home, potser often hauria d'anar aquí. Cap problema. Si voleu, poseu-lo allà. Sometimes, de vegades. Rarely, poques vegades. Seldom, molt poques vegades. I diríeu, home, doncs el seldom potser podria anar aquí i el rarely podria anar aquí. Cap problema. Hi ha molt poca diferència de significat. I el never, que vol dir mai. Crec que és fàcil entendre que els adverbis de freqüència s'expliquin juntament amb el present habitual, no? I think that it is quite reasonable to explain the adverbs of frequency together with the habitual present. Don't you agree? És normal. Ara bé, un dels problemes que tenim amb els adverbis de freqüència és la seva posició. On van en la frase? One of the problems that we have with the adverbs of frequency is the position. What position do they occupy in the sentence? This is going to be a little bit difficult. Però hem de parar atenció. But you must pay attention. Hi ha dues possibles posicions. Aquí tindrem un verb. Aquí tenim un verb
I la posició número 1 és aquí, just davant del verb, i la posició número 2 és aquí, just darrere del verb. No podem posar-los o aquí o aquí, segons ens sembli. Hi ha una norma i intentaré explicar quina és aquesta norma. D'acord? So, there are two positions in English, and it depends on the verb. Sometimes it's just before the verb, sometimes it's right after the verb. But we cannot decide willy-nilly, vol dir, no podem decidir perquè sí, what the position it is, but we need to follow some rules. Anem a veure quines són aquestes regles. Va. Si el verb que estem utilitzant és el verb to be, si el verb que estem utilitzant és el verb have, si el verb que estem utilitzant és el verb poder, el verb haver de, sí, exacte, haver de. Hi ha altres verbs que diríem que són modals, però que ara no explicaré, com per exemple el will. Llavors, la posició és aquí. Anem a posar un exemple. Sempre faig tard. En anglès, fer tard és I am late. Com que vull posar un adverbi de freqüència, I am always late. Estaria malament dir always I am late. Estaria malament dir I always am late. I estaria malament dir I am late always. Bueno, aquesta potser s'entendria pel context, però no seria el més normal. El més normal seria posar l'adverbi de freqüència darrere del verb. Si volem, això és una miqueta més complexa perquè encara no ho hem vist, però si volem dir que ella sempre pot comptar amb mi, she can count on me. Ella pot comptar amb mi. She can count on me. I volem dir també el sempre, anem a ser positius, no? Que la gent sempre pugui comptar amb tu, doncs la posició és just darrere, veieu? Just darrere del verb. She can always count on me. Ara, què és el que passa quan és qualsevol altre verb? Doncs llavors la posició és just al davant. Posició número 1, posició número 2. Veieu? Darrere d'aquests verbs o davant de qualsevol altre verb. Anem a posar un parell d'exemples també. Anem a dir, per exemple, que ella de vegades treballa per la tarda. Ella treballa in the afternoon. Ja vaig deixant l'espai i ja es pot saber on va, no? Si seguíssim la norma d'abans, fixeu, diu que podria ser que n'anés darrere del verb. El verb és work. El verb work és el be, és el have, és el can, és el must. Oi que no? Doncs llavors va davant. I com que el subjecte és ella, she, i estem parlant del present habitual, necessito posar-li aquí la S. She frequently works in the afternoon. Anem a preguntar que ell, de tant en tant, fa preguntes estranyes.
he, el verb preguntar és ask, preguntes estranyes seria weird questions. Molt bé. De tant en tant seria de vegades. Val? Per tant, he sometimes asks, li envia la S, he sometimes asks weird questions. Ell de vegades fa preguntes estranyes. En aquest cas que hem vist d'aquí, seria equivocat posar el sometimes aquí, en aquesta posició. Això seria totalment equivocat. He asks sometimes weird questions. Seria equivocat. Podríem posar-lo aquí. No és el lloc típic. Sometimes he asks weird questions. Però es podria acceptar, Però no darrere. I aquí igual. She frequently works. No estaria bé dir she works i posar aquí el frequently. Això sonaria molt malament. I tampoc aquí, ni aquí. She works in the afternoon frequently. Sona estrany. Català potser no, però en anglès sí. Per tant, fem resum. Quina és la posició dels adverbis de freqüència? What's the position of adverbs of frequency? Well, it depends. If they are the verbs, if it includes the verb to be, to have, can, must, the position is after the verb. After the verb, després. But if it's not the verb be, to be, if it's not the verb to have, can, must, etc., then it's any other verb. És qualsevol altre verb. And then it goes before, abans. After, before. I am always late because it's the verb to be. She can always count on me because it's the verb can. And the position is after. She frequently works. Works is any other verb, so it goes before. This is the verb, and this is the frequency adverb, or the adverb of frequency, before the verb. And here we have the frequency adverb, or the adverb of frequency, before the verb. Espero que hagi quedat clar. És important, com us podeu imaginar, practicar. Arribarà un moment en què tot això de la posició de l'adverbi la direu sense ni tan sols pensar-ho. Però fins que no arribi aquest moment, haureu de pensar un moment, aturar-vos i dir davant o després del verb. Doncs res, recordar aquests, que són els que ens faran canviar la norma, i tot l'altre davant del verb